Jo soy Pol i sóc el cap de cuina. Bon dia, som en Xavi Segon, un golfista professional d'elit. M'has de dur els ingredients per fer el dinar d'avui. Jo, de cap de les maneres, venc tornats i estic rebentat. Ja ho sé, però si vols menjar hi hauràs d'anar. El dels encàrrecs està molt alt i no ha pogut anar. Ho entenc, però t'estic pagant un sou perquè hi vagis tu. Ja ho sé, però t'he explicat que no puc deixar la cuina. T'he de fer un suculent goiti. D'acord, hi aniré, però quin menjar has dit que has de fer? Què has dit? Un goiti amb carn i patates, que no saps què és? Ah, un aguiadet, com el que feia la meva padrina. Guiadet, què dius de guiri? Què dius, un guiri? Te'n vas del cap, al club de golf n'hi ha molts. No crec que estigui bé fer un aguiat de guiri. Com te veig, poc col·laborador, ja m'arreglaré amb els ingredients que tenc. Però què ha passat? Ah, inflam, inflam, un gran flam. Inflam, què vol dir? Ah, una flamarada. Però en sèrio m'estàs dient que no podré dinar? Que ha estat de bo aquesta guiadet. Sembla el de la meva padrina. Clar, ho veus que sóc un gran xef. Bé, a guiar la mossa, però millor la bossa.